i a la gent que encara dubta si s'ha de votar, a la gent que encara no sap si el diumenge anirà a les urnes, a la gent que creu que la política no està feta per a ells, a tota aquesta gent els hem de dir que tenien raó durant massa anys. Era veritat que la política no estava feta per a gent com a nosaltres, per això la feien contra nosaltres, per això la feien els mateixos contra els nostres interessos, per això estaven convertint les institucions de tots i totes en xiringuitos per una minoria, però ara la política sí que va amb nosaltres, perquè això no ho arreglen els de sempre, ni uns ni altres, això ho arregla la gent, això ho arregla el poble, sols el poble salva el poble, és el nostre temps, ha arribat la nostra hora i guanyarem el canvi junts, per això sí que va amb nosaltres. No passa tan sovint que tenim una oportunitat històrica, la gent decent, la gent treballadora, la gent humil, de guanyar el canvi polític, de guanyar un govern que siga fidel als de baix, que siga fidel al poble, però tenim una oportunitat històrica i estarem a l'alçada, que és clar que ho estarem. Endavant, que ho estem tocant a la punta dels dits. Endavant, que és el nostre temps. Endavant, que estem de somriure, que podem guanyar el canvi polític, que ha arribat l'hora del poble.